Hola a totes i a tots. Una salutació des de l'Institut de Sarrià. Volem desitjar primer que estigueu bé. Això és el més important. Ja veieu, estem en una situació estranya, nova, que bé, ens porta a reorganitzar moltes coses, no? Reorganitzem el temps, el que us hem d'ensenyar, el com ho hem de fer, tot. Estem treballant intensament i ja ho heu vist, aquestes dues, tres setmanes últimes amb vosaltres hem fet molta feina, sobretot per preparar-vos perquè pugueu seguir aprenent. Ara esteu a punt per enviar coses, penjar-les, fer un vídeo, fer-los-les arribar, mirar les respostes que us hem donat, aprendre. Aprendre és el que ens preocupa més, que no parem mai d'aprendre. No sabem quant de temps durarà aquesta situació, però tenim clar que duri el que duri, doncs hem de fer aquesta feina i l'hem de fer entre tots. Ara ve Setmana Santa i farem una aturada. No us tornarem a enviar tasques fins al dimarts 14 d'abril a les 8 del matí. Llavors, a les 10, aquest mateix dimarts, fareu la trobada amb els vostres tutors i tutores individuals i ens posarem mans a l'obra a treballar. Però ara, com us deia, fem una aturada. Val? Ve Setmana Santa. I què podem fer aquesta Setmana Santa? Doncs des de l'Institut us plantegem dues possibilitats. Val? La primera, doncs hi ha alguns de vosaltres que encara us ha quedat alguna de les tasques pendents, que no l'heu sabut de fer, o que se us ha endarrerit, o que el professor o la professora us ha dit que l'havíeu de refer per millorar-la. Doncs bé, aquesta setmana la podeu dedicar estonetes a acabar algun aspecte d'aquests. I la segona, voluntària. Us annexem en el correu una graella plena d'activitats, activitats voluntàries, que les podeu fer si us ve de gust. En podeu fer una o les podeu fer totes. Hi ha reptes, hi ha pel·lícules, hi ha passatemps, hi ha jocs d'estratègia, hi ha textos, hi ha propostes diverses. Feu el que us sembli que us ve de gust fer, perquè tot serveix per aprendre. I res més, no us demanem que feu altra cosa doncs que serenar-vos, que gaudir de la companyia dels que teniu a casa, que també és molt important, i us desitgem que passeu una bona Setmana Santa. I, una cosa important, un missatge de fons en nom de tot l'Institut. Aquest. Fins aviat. Els teus problemes, més enllà d'aquesta pena, hi ha un lloc feliç, només has d'apropar endinsar-t'hi. Pots ser el mal i la recepta, ets la corba i la drecera, a dintre teu hi ha un paradís per descobrir-lo. No busquis regles, que tots els camins porten cap a tu. Ets la ruta i el destí, tan sols cal mirar endins. Tots som nit i tots matí, perduts al paradís. Pren el teu temps, busca el moment, que mai no és tard per descobrir-te. Dreceres incertes, dubtes que m'arrosseguen, sentits que